és que està tot aquí, és que està... Aquí hi ha un PowerPoint, hem escrit amb tot, amb el Anga i jo hem preparat l'activitat, tot, bueno, si vols. No. Jo m'ho he preparat. Jo ho faig jo. Hola, bon dia. Espera, em sentiu? Sí. Ui, m'agrada apropar molt. Esperem un dos minuts perquè hi ha uns vots delegats que ens han enviat i hem de saber quants són per saber els que estem presencials i els vots delegats. Vale? Sí, no, però no, vull saber el número. Ja, per això. Bueno, no, en llista no. Quants presencials, quants delegats? Quants n'hi ha? No, o sigui, tants presencials, tants delegats. No, quan, la quantitat per saber. Sí. I escolta'm, i, Juanca, les targetes d'això. 13. 13 targetes. Qui deleguen? O sigui, aquests vots delegats amb qui? O sigui, pues mira, jo tinc 4. Doncs això, o sigui, tots, si els 13 són, són per tu, doncs tu vols no, per 13. No, jo tinc 4. Vale, doncs... Veu la Maria Lluís? Maria Lluís en Soleaga està... Tens dos targetes perquè t'han delegat un vot? Ah, perfecte, gràcies. Són 9. 9 més un del d'ell, 10. Ah, sí, que li han passat per 11. Ell 11, jo 4. No, ell, la Maria Lluïsa té un. Set delegats. Sí, tu tens 11. Sí. Comptant que tu, eh? No, jo tinc 10, comptant-me a mi. Vale. Doncs llavors són 16 delegats. Sí. 16 delegats i 9 assistents. Val. Ara sí, eh? Perdoneu. Ai. Ah, són 20. Val, són 20. Sabeu què passa? Que amb això de la pandèmia la gent es pensa, amb això de fer les coses telemàtiques, quasi hi ha més gent que no ve, que no pas que la... Bueno, que no ve és la majoria. Comencem l'assemblea... Bon dia, eh?
Comencem l'Assemblea General Ordinària de l'any 23. A última hora ens han arribat uns papers, uns vots delegats, que és el que ens faltava comptar. Som 20 assistents, val? Assistents són 20 persones, i delegats, vots delegats, que són gent que no ve, que delega amb algú de nosaltres, són 16. Val? O sigui, en total, socis amb dret a vot, avui som 36. Val? Doncs comencem l'assemblea. Ara el Carles us repartirà en paper pels uns quants pressupostos de tancament, per si us ho voleu mirar en paper, a part de passar-ho en pantalla. Val? Bé. L'ordre del dia de l'assemblea d'avui són aquests 6 punts. Perdoneu que apago el telèfon. Són aquests. Ah, val, dos assistents més. Vale. 22. Vale. Els punts de l'assemblea d'avui és el punt 1, aprovació de l'Assemblea General Extraordinària anterior, que l'Assemblea Extraordinària, l'última assemblea que vam fer va ser la que vam votar les eleccions a la nova Junta, que són els que estem aquí. El punt 2 és informe de la memòria d'activitats de l'any 22. El punt 3 és l'aprovació, si s'escau, de l'estat de comptes de tancament de l'any 2022. El punt 4 és la proposta del projecte de l'any 2023, d'aquest any. El punt número 5 és el pressupost, la proposta de pressupost per l'any 2023, i el punt 6, precs i preguntes. D'acord? Com a recordatori, el funcionament de l'ordre del dia, el funcionament de l'assemblea és el de sempre, vaja, que no és res, no és res estrany. Explicarem el punt, fem la presentació, després, si hi ha precs i preguntes o algú vol fer alguna pregunta o algun aclariment, s'aclareixen els termes que siguin necessaris i posteriorment es votarà el punt. Val? Si voleu parlar, cal demanar torn de paraula, tenim un micròfon, o sigui que si algú vol demanar paraula, que aixequi la mà i us portarem un micròfon. El micròfon és important per sentir-nos, però també perquè quedi enregistrat, perquè el que fem és enregistrar l'assemblea. Llavors és important que si algú parla sense parlar pel micròfon no quedarà gravat. Per això és important que aixequeu la mà quan vulgueu parlar i us donem el micròfon i llavors podrem parlar. Val? Doncs seguim. Votacions. Per cada punt, bueno, farem aquest ordre de votacions. Proposarem els vots a favor, vots en contra i vots en blanc. Val? La forma de votar, bueno, els vots a favor és verd, vots en contra és vermell i vots en blanc és blanc. És fàcil, veus? Val? S'ha d'aixecar la cartolina i els vots delegats, per exemple, casual, bueno, hi ha molts vots delegats que han delegat en la Junta, llavors jo quan aixequi la cartolina doncs n'aixecaré 11. Val? Bueno, és així, d'acord? Val. Doncs anem a començar l'assemblea. Aprovació, si s'escau, de l'assemblea anterior. L'assemblea anterior va ser l'Assemblea General Extraordinària, que el que faré jo ara és posar-la en pantalla. L'assemblea anterior va ser l'assemblea va ser el 21 de maig del 2021, pràcticament fa un any. Del 22, mira, comencem bé. Hi havia 29 assistents, dels quals 23 amb dret a vot, 4 vots delegats, o sigui, total vots, persones amb dret a vot, 27, d'acord? L'assemblea va ser... es va fer un balanç del mandat anterior, val? Bàsicament els trets més importants que vam explicar va ser
la consolidació de l'entitat, del model social, l'arribada de la nova seu, o sigui, això era el balanç de la Junta del període anterior, del període 2017-2021, més o menys, d'acord? I una de les novetats que vam instaurar a la Junta anterior, que ara estem potenciant aquesta nova Junta, era la implantació dels tres àmbits estratègics. L'Oficina de Suport Associatiu, aquests noms potser sonen molt estranys, però l'Oficina de Suport Associatiu és la part de la Unió que es dedica a donar suport a les seccions. És la dedicació a donar suport i ajuda a les seccions. Programació i viver de suport a la creació. Viver de suport a la creació són residències artístiques. Val? Es van presentar candidatures a la Junta Directiva. Es va resoldre, hi havia un comitè electoral format per la Clàudia Vinyallonga, el Santi Salido i l'Irene Colomina. Val? Diu aquest comitè va determinar que només hi havia una proposta, una candidatura presidida per David Pujol Colomer, jo mateix, amb una candidatura anomenada Consolidem el present, preparem el futur. Bé, es va fer una proposta de les intencions del mandat, la viabilitat del projecte econòmic, la programació cultural, dinamització de la participació social, dinamització i cohesió, inclusivitat, i també es van presentar àrees transversals i la proposta organitzativa. La proposta de Junta Directiva són aquests membres: presidència David Pujol, tresoreria Elisabet Pasqual, secretaria Ferran de Juan i jo diria vicepresidència. Val? Aquí ens vam limitar a... Això és una cosa, és un detall. La Generalitat de Catalunya, el registre d'associacions, cada associació, cada entitat, té uns càrrecs, que són, els càrrecs són aquests: presidència, tresoreria, secretaria i vocal. En la Generalitat de Catalunya, en el registre d'associacions, no hi ha el càrrec de vicepresident. No, és una cosa molt... no existeix aquest càrrec. Val? Els primers són els obligatoris. Exacte. Llavors, el que és per una associació com la nostra, el que la Generalitat exigeix és que hi hagi presidència, tresoreria, secretaria i un mínim de 3 vocals. A partir d'aquí poden haver tants vocals com sigui. Val? Però dir-vos que simbòlicament la persona que nosaltres hem anomenat com a vicepresident és el Ferran de Juan, que té el càrrec de secretari, que és un càrrec formal, més vicepresidència. D'acord? La votació s'aprova per unanimitat, 27 vots a favor. S'accepten els càrrecs, la Junta accepta els càrrecs i hi ha una intervenció de la Tina Labrador, Ernestina Labrador, per proposar que el nou mandat compti amb una comissió d'experts sèniors, per exemple, exmembres de Junta, per col·laborar amb els mandats entrants. Intervé la Marta Serrés, ampliant la proposta de la Tina perquè aquesta comissió sigui el més transversal possible. Intervé el Santi Salido per agrair la feina de la Junta i els mandats sortints, així com a les membres de l'equip tècnic de l'Oficina de la Unió. No hi ha més precs i preguntes. S'acaba l'assemblea a les 11:24. Val? I bueno, això és el certificat de l'assemblea, que és el document que hem de portar a la Generalitat de Catalunya. Bé, aquesta és l'acta de l'última assemblea. Tornem aquí. Un moment. Ara no sé jo on som. Un segon, que ara sí que he tancat el... Aquí està. Val. Val. Doncs, algun prec, alguna pregunta sobre l'assemblea extraordinària de l'any passat? No? Doncs procedim a votar. Vots a favor?
busca, hi ha algú que està buscant. Molt bé. Vots en contra, cap, i vots en blanc, un vot en blanc. Molt bé. Vots a favor, 37. Vots en contra, cap. I un vot en blanc. Molt bé, passem a la memòria d'activitats. Com us hem comentat, l'activitat de l'entitat des del mandat anterior i aquest mandat seguim amb aquesta organització, el dividim en tres àmbits estratègics. L'àmbit estratègic 1 és l'associacionisme cultural, l'àmbit estratègic 2 és la programació d'arts en viu, l'àmbit estratègic 3 és la creació artística. Dintre de l'àmbit estratègic 1, que és l'associacionisme cultural, que de fet és l'activitat principal de l'entitat, que és donar suport i l'organització de l'activitat de les seccions. Una de les coses que hem fet és la recuperació de l'acta del soci. Vam donar suport a la celebració del 30è aniversari dels bastoners de Sant Cugat. Vam crear un dossier d'oferta associativa per a les inscripcions. Hem creat una agenda associativa. La implantació de l'eina al Núvol. Tenim el Núvol, sabeu el que és, a internet, online. Les seccions poden accedir a la informació i reserves i documentació a través d'internet. D'acord? Hi ha un programa nou, hi ha un programa nou que es diu Berli, que és el nou programa de gestió de socis, de quotes. Ara, abans no es podia, ara un soci es pot fer soci a través d'internet, que és com que gairebé a totes les associacions i tothom es pot fer soci d'algú per internet. A la Unió no es podia, ara ja podem, tenim un programa de socis que... I llavors cada soci, el que vulgui, això ho fan més els joves, pot accedir a la seva informació de quotes de soci, les seves dades, la informació de les seccions a través del programa aquest per internet. Millora en el suport a la comunicació de l'activitat de les seccions. Alguns ja heu vist que hem anat fent vídeos de les seccions. Hem comprat equips i bueno, estem fent una mica de promoció de vídeos. Després aquests vídeos els anem passant per internet, per Instagram, xarxes socials, etc. Professionalització de l'oficina amb la incorporació d'un perfil de suport a la comunicació. L'oficina tècnica són els treballadors de la Unió. L'any passat vam incorporar una persona, que és el Jordi Cabrerizo, que és el que ens dona suport a comunicació, no només a les xarxes socials, sinó a tot Sant Cugat, en definitiva a comunicar i a fer publicitat de les activitats que fem. Faig primer la primera columna i després tiro enrere per la segona. Val? A nivell de socis hem pujat el nombre de socis, hem arribat a 542 socis usuaris i 70 socis protectors. La diferència entre usuari i protector, el soci i usuari són aquells socis que fan una activitat en una secció, val? I que són la majoria, 542. Hi ha 70 socis que són socis, diem protectors, o sòcies protectores, que són 70, que són aquelles sòcies i socis que són socis però no fan una activitat concreta amb una secció. A la suma dels dos hem superat la xifra dels 600 socis. Val? Tenim una proposta, una oferta de fins a 40 propostes d'activitats setmanals, o sigui, les 9 seccions de la Unió, sumem una quantitat de propostes molt gran i hem fet més de 27 activitats públiques, val? Que són les activitats que fem les seccions de cara al públic, per Festa Major, per Nadal, etc. Val? Hem fet un esforç molt gran en buscar noves subvencions
i, bueno, i això ha repercutit en un resultat econòmic positiu. Val? Vaig enrere, torno enrere i ara vaig per la columna 2, per aquí. Val? Programació d'arts en viu. Hem recuperat el ball per la gent gran, això és una cosa importantíssima, que és una necessitat que tots volíem fer, per fi ho hem pogut recuperar els balls per la gent gran. De moment no ho podem fer setmanalment ni quinzenalment, però jo crec que quan el teatre estigui acabat sí que podrem, perquè el problema que hi ha és que ara l'única sala on es poden fer activitats en públic és aquesta sala, llavors hi ha molta demanda d'activitat i no podem fer el ball amb la freqüència que ens agradaria. Val? Jo crec que a partir de que el teatre estigui obert ja hi haurà dos espais i llavors es podrà repartir més i almenys és el meu desig personal que es pugui fer el ball més vegades, no? Almenys quinzenalment. La Unió proposa. La Unió proposa és un pacte amb l'Ajuntament que aquí es fa una programació cultural que proposa la Unió. O sigui, la Unió proposa és nosaltres proposem una programació d'activitats d'arts en viu i l'Ajuntament paga. Aquest és el resum. Val? La Unió proposa i l'Ajuntament paga. Doncs és així. Això pot quedar molt frívol, molt raro, però nosaltres el que volíem era proposar fer activitats i cobrar entrada. I que l'entrada que nosaltres cobréssim servís per pagar l'activitat. Però com que les coses burocràtiques són complicadíssimes, com que aquest look, bueno, va ser absolutament inviable, de moment, fins que no tot arribi al posi a puesto, nosaltres no podem cobrar entrada per les activitats. Llavors, bueno, vam arribar a que nosaltres proposem activitats i la Unió paga. I les entrades, o bueno, la majoria d'activitats són gratuïtes, i si hi ha alguna entrada, se la queda l'Ajuntament, diguem-ne. Aquest és el pacte, de moment, que és vigent. Val? Això vol dir que nosaltres hem fet una programació d'arts en viu. Val? En aquesta programació hem fet propostes de dansa, de teatre, i en algunes d'aquestes propostes hi han col·laborat les seccions. Val? Una mica la idea nostra és que la programació cultural que organitza la Unió es pugui fer programació professional o externa, però també de les seccions i, per què no, col·laboracions. No? I això ha funcionat molt, molt bé i estem molt contents d'aquest funcionament. També es fan propostes programació de les residències artístiques que es fan amb la creació artística, val? Que això ara us ho explicaré amb la següent columna. Els balls de la gent gran. De moment estem fent 10 balls per temporada, o sigui, és un al mes, són juliol i agost no es fan ball, no? Però el pacte amb l'Ajuntament és que fem 10 sessions de ball a l'any, que són un al mes aproximadament. Val? El ball l'organitza la Unió, l'organitzem nosaltres, però està finançat per l'Ajuntament. Val? És una activitat gratuïta, o sigui, és allò que dèiem, no? Nosaltres volíem cobrar entrada però l'Ajuntament diu que no, per tant l'Ajuntament cobreix els gastos, és una activitat gratuïta i amb un aforament a la sala de 140 persones. El que ens trobem és que està sempre ple, sempre a tope, o sigui, se'ns ha quedat la sala petita. Bueno, per això que hem d'acabar d'ajustar, si ho fem més freqüentment potser no reparteix més la gent o no sé. També al ser gratuït també ve més gent, no? Si cobréssim entrada potser seria una mena de filtre, però de moment la nostra intenció sempre, de fet la secció de ball sempre era una activitat que tenia un cost i es pagava, o sigui que per part dels socis de la Unió no hi ha hagut mai cap problema en pagar una quota per pagar l'orquestra, diguem-ne. Però bueno, de moment les condicions són aquestes. Val? La Unió proposa el que és la programació artística, hem fet durant el 22 prop de 20 propostes artístiques, d'entre espectacles, conferències, etc. Tots els gastos d'aquestes propostes han estat pagades per l'Ajuntament i per la Generalitat. D'acord? El resultat econòmic ha estat positiu, és a dir,
que encara que ho pagui l'Ajuntament i la Generalitat, no és una activitat deficitària. Es cobra entrada en alguns espectacles de teatre i l'entrada cobreix les despeses de l'activitat. I la tercera columna de l'àmbit estratègic és la creació artística. Vam començar una proposta de residències artístiques. Això, l'objectiu de la creació artística són dos. Un és fomentar la creació artística i el segon és ocupar l'edifici els matins. Perquè l'activitat de la Unió, el 90% de l'activitat de les seccions i de tota l'activitat social és a les tardes i als matins l'edifici està pràcticament buit. Això de les creacions artístiques, la majoria són artistes emergents o artistes que comencen, professionals o professionalitzats, que la franja de matins tenen la disponibilitat i l'espai és ideal per fer creacions d'espectacles, de nous espectacles. Fem les convocatòries semestrals. Vol dir que es fa una convocatòria, en total hem fet 12 residències, és a dir, el primer semestre van ser 6 residències, 6 residències vol dir 6 artistes que fan 6 espectacles, i la segona convocatòria han sigut 6 més, en total 12. Aquestes residències, algunes d'aquestes s'han programat a la Unió Proposa, allò que us he dit abans, no? O sigui, alguns d'aquests espectacles que s'han preparat aquí, s'han creat aquí, després s'ha fet un espectacle en públic que és a la part de programació d'arts en viu, no? És una, bueno, és una simbiosi. Una novetat és que ens hem consolidat com a centre artístic de tal manera que ens hem integrat a dintre de la Unió, o sigui, la Unió ha entrat a la xarxa de centres de creació de Catalunya. Per exemple, un centre de creació de Catalunya dels que estan en aquesta xarxa és el Mercat de les Flors, la Sala Beckett, o sigui, hem començat un projecte de creació artística i només en un any ja ens han convidat a entrar en aquesta xarxa, o sigui, estem en l'àmbit de Catalunya, diguem-ne, que ens arriben propostes cada vegada més propostes d'arreu de Catalunya, i bueno, això per nosaltres està molt bé perquè ens dona moltes oportunitats, perquè després més endavant hi haurà podrem tenir la possibilitat de fer intercanvis, etc. No? En definitiva, aquest espai que tenim aquí és un espai fantàstic que s'ha d'aprofitar. Això de les mostres, l'activitat, per una banda, a cada residència, cada artista resident se li paguen 500 euros, o sigui, se li cedeix l'espai, pot fer ús de l'espai gratuïtament durant 6 mesos per assajar i preparar el seu espectacle o la seva proposta artística i se li paguen 500 euros. Aquests 500 euros els posa l'Ajuntament. O sigui, tot això que diem no té cost per part de la Unió. El que passa que sí que ens hem trobat que després hem demanat subvenció com a centre de creació artística i la Generalitat ens ha donat subvencions. O sigui, no només no ens costa diners, sinó que a més, ara se'ns ha obert una línia de subvencions que ens dona més ingressos, que ens permet pagar els sous dels treballadors que s'estan dedicant a això, diguem-ne. Aquest és el resum. El resultat econòmic és positiu, que és el que us acabo de dir, i ens dona una gran visibilitat arreu de Catalunya, és això que us he dit. Vull dir que la Unió, com a espai de creació artística i espai d'exhibició, està començant a ser conegut arreu de Catalunya en àmbits bastant professionalitzats, no? I això també, doncs, vulguis que no, a nosaltres ens agrada molt. Tot això que us he explicat no hagués estat possible sense l'equip tècnic administratiu que són, vosaltres els coneixeu, no? Que són la Clàudia, la Clàudia, ja sabeu, quasi tots sabreu, que està de baixa per maternal. La Laura és la noia que substitueix a la Clàudia en el període de baixa maternal.
el Carles Angaril, el coneixeu tots, que corre per aquí, el Juanca i el Jordi Cabrerizo. O sigui, tota aquesta activitat, tot això que us acabo d'explicar, sincerament, sense ells, és... hauria estat literalment impossible. Jo us demano un aplaudiment per ells. Però va en sèrio, eh? Vull dir que, o sigui, nosaltres com a Unió fa uns anys ens dedicàvem a gestionar les seccions i a donar suport a les seccions i tal. Tot això de programació, residències, la modernització, el programa de socis, tot això, sincerament, ha estat fruit de la implicació i el saber fer d'aquesta colla que tenim aquí. Vale? Bé, doncs, bueno, sincerament, bueno, això, algun prec, alguna pregunta, alguna qüestió? M'enrotllo molt, ja ho sé, però... Sí? Vale. Algú? No? Ah, no? Ah, jo penso que sí. Ah. Doncs, a veure, procedim a votar. Vots a favor de l'àmbit de la gestió de l'activitat del 2022? Doncs jo crec que és tot, unanimitat. Sí, sí. Vale. 23 més 16, 39. Vale, s'ha incorporat un soci nou, amb una futura sòcia nova, també. I doncs queda aprovada per unanimitat la memòria d'activitat de l'any 2022. Procedim al tancament econòmic del 22. Això és més feixuc. Això que us he explicat dels àmbits de la suport associatiu, programació cultural, una de les novetats que hem aplicat és l'estructura del pressupost. Abans el pressupost era, no sé, sous, quotes i tot el mateix paquet i despeses i ingressos, val? A nosaltres el que hem fet ara és dividir per cadascun dels àmbits. L'àmbit 1, que és el que us he explicat abans, és a l'oficina de suport associatiu, que és la feina que fem dedicada a donar suport a les seccions. A l'àmbit 2, programació cultural. A l'àmbit 3, suport a la creació. I l'àmbit 4, estructura de l'entitat, que és un àmbit bastant residual. Val? Torno enrere. A l'àmbit 1, l'oficina de suport associatiu, l'import d'ingressos és... Ai, disculpeu. És el més important de tots els àmbits, és el més important perquè és l'activitat més important de la Unió, el suport a les seccions, d'acord? El resultat de l'any 2022 és un resultat positiu de més 21.576,78 euros. Val? Aquí no hem tingut temps de preparar-ho, però a l'assemblea ordinària de l'any passat, de l'any 22. L'any passat vam fer dues assemblees, l'ordinària i l'extraordinària. L'extraordinària és la que us acabo d'explicar i l'ordinària és la que vam fer abans. Vam presentar un pressupost amb una previsió de pèrdues de 7.000 euros. O sigui, l'any passat ens pensàvem que aquest any, perquè vam fer una aposta molt important amb personal, amb crear activitats noves i tal, ens pensàvem que tindríem unes pèrdues de 7.000 euros. Doncs bé, el resultat ha sigut un resultat negatiu de 21.000 euros en l'àmbit 1, que positiu, perdoneu. Val? Llavors, les despeses, comencem per les despeses. Les despeses d'oficina, val? Són despeses de material d'oficina, etc. Projectes, despeses de projectes, despeses d'activitat, això són o sigui, les despeses de l'estructura de la Unió per donar suport a les seccions. I el personal. La novetat en aquest pressupost és que el personal, són els que són, val? Són la Clàudia, la Laura,
l'Anga, el Juanca i el Jordi. Però dediquen una part del seu temps a les seccions, una altra part a la programació i una part a les residències, no? Amb uns percentatges diferents. Això és el que hem volgut reflectir en aquesta estructura de pressupost. El total de despeses del 22 de l'àmbit 1 són 98.000 euros. I els ingressos són les quotes de socis, o sigui, de què es nodreix la Unió i les seccions? Dels socis, de les quotes dels socis, no? Són 71.000 euros, que són les quotes dels socis no protectors, o sigui, els socis que fan activitats a la Unió, aporten 71.000 euros. I la gran sorpresa, bueno, no, la sorpresa no, el gran resultat és que hem tingut un increment de subvencions bastant espectacular, fins a gairebé 50.000 euros en subvencions, quan normalment nosaltres teníem previst una subvenció d'aproximadament 25.000 euros. Val? O sigui, l'any 2022 hem pràcticament duplicat les subvencions dedicades a l'àmbit 1. Val? Això ens ha donat uns ingressos més alts dels esperats i per això el resultat ha estat positiu. D'acord? La programació cultural. Les despeses, el personal dedicat, el personal és el mateix, és el que us he dit, el personal és el mateix, passa que unes hores estan dedicades a una cosa i unes hores dedicades a l'altra. La dedicació del personal a la programació han estat 21.000 euros, val? I projectes, a les despeses d'organitzar despeses nostres internes d'organitzar la programació, 2.000 euros. El resultat ha estat de 23.000 euros de despeses i els ingressos, aquestes prestacions de serveis, aquests 13.000 euros, és el que ens paga l'Ajuntament per fer aquesta programació. Val? O sigui, els ingressos han estat 13.000 euros, que és l'aportació municipal per fer aquesta programació, però a més, no ens hem conformat amb dir, nosaltres fem, o sigui, per mi el gran canvi d'aquest any 2022 respecte a tots els anys anteriors és que pràcticament el 90% de les subvencions que demanàvem era ajuntament, pràcticament. Potser m'equivoco, però per mi, però a l'obrir la, o sigui, i tot era el mateix calaix, la Unió, no? Però al fer una programació cultural, doncs ens ha donat ens ha obert la possibilitat de demanar subvenció de programació a la Generalitat i a la Diputació, val? I això ens ha permès tenir aquests 14.000 euros més de subvencions que aquestes subvencions no són perquè som una entitat social que fem una activitat cultural, no, som una entitat que programa teatre i dansa i espectacles, que fins ara no ho fèiem, però no ho dèiem i no ho demanàvem, val? O sigui, aquesta és la gran novetat. Això ens ha permès que la programació cultural ens ha donat un resultat positiu de més 4.824 amb 64 euros. Les residències. El personal dedicat a les residències són 9.000 euros. És una, també una part del personal que ens dediquem a organitzar i a fer el seguiment, etc. 200 euros de projectes i l'activitat, la despesa, que són els 500 euros que paguem a cada resident, més gastos de paper, de consumibles, etc., doncs això són 4.000 euros. No? Ingressos. El punt 2, prestació de serveis, aquests 3.000 euros és el que ens dona l'Ajuntament. No? Aquests 500 euros per 6. Vale? Però, una vegada més, hem entrat a la xarxa de centres de creació artística de Catalunya. El personal fantàstic que tenim va dir, i si demanem una subvenció? Perquè, cony, a més de ser una entitat cultural, som una entitat que fa programació, però també som una entitat que fa creació. Doncs mira, 14.000 euros de subvenció. No? Això ens ha donat un resultat positiu de 2.000, o sigui, amb ingressos 17.368 en total, i un resultat positiu de 2.519 euros amb aquest àmbit. A l'àmbit 4 és estructura de l'entitat, que són bàsicament és un calaix de sastre. Aquí hi ha les assegurances, els telèfons, o sigui, les coses,
Sí, val, i una part petita de personal dedicat. Això, bueno, aquest àmbit 4 podria estar a l'1, però de moment l'hem deixat aquí perquè és purament estructura de l'entitat. Són assegurances, telèfon, i, però l'any que ve serà llum, gas, i aigua i neteja. Quan, ara és poc, perquè nosaltres no estem pagant res de llum, però quan ens toqui pagar la llum, aquest àmbit creixerà en gastos. Val? O ho farem amb el llum apagat. Això són aquestes coses tan maques que el cercle de l'esquerra marca els costos fixes del pressupost total dels quatre àmbits. Bàsicament les despeses fixes quasi totes són de sous. Val? Aquí hi ha els sous, hi ha sous de treballadors i de monitors també, perquè hi ha seccions que tenen profes, mestres, etc. I 120.000, no sé si veieu el número, 25.000 euros són costos variables. Els costos variables són les coses que si tenim subvencions fem més coses i si no tenim subvencions no les fem. Vale? O sigui, hi ha coses que rebem ingressos, doncs invertim en comprar càmeres, micròfons, cortines, armaris, perquè clar, hi ha una inversió també, hem entrat nou, hem hagut de fer armaris per magatzem, etc, etc. Tot això són variables. Si tenim ingressos, ho invertim, si no, doncs ens esperem, val? D'ingressos. Dels 176.000 euros d'ingressos, la meitat són quotes de socis. Aquest formatget vermell, prestació de serveis. Prestació de serveis vol dir els diners que ens paga l'Ajuntament per fer nosaltres coses. Les coses que fem són els balls, la programació i les residències. D'acord? O sigui, aquest formatget vermell, si no, és el que us he explicat abans, com que no podem cobrar entrada, doncs l'Ajuntament ens paga aquestes despeses. Val? I 84.000 subvencions de l'administració pública. Això ha sigut, respecte als anys anteriors, és on hi ha hagut un creixement molt, molt important. 84.000 euros de subvenció d'administracions públiques, em sembla que l'any passat van ser 40. Saps? O sigui, aquest ha sigut el gran canvi amb els ingressos d'aquest any, que ens ha permès contractar més personal i pagar-lo. Les seccions. Ara, tot el que us he explicat és ingressos i despeses de l'estructura de la Unió, de la programació i de les residències. I hi ha les seccions, d'acord? Cada secció té com una subcompte, no? Que depèn de la secció, la forma de treballar, hi ha seccions que paguen un professor, hi ha seccions que en paguen sis, hi ha seccions que no tenen despesa de professor perquè és una associació o és una secció que no contracta professionals, diguem-ne, no? Cada secció té la seva especificitat i les seves característiques, val? Anem a les despeses. Aquests 71.000 euros, veieu el cursor? Ho veieu? El ratolí? Sí? Vale. Aquests 71.000 euros, o sigui, a l'àmbit 1, oficina de suport associatiu, aquests 71.000 euros és les quotes que els socis paguen a cada secció, però després la secció paga una part de la quota a la Unió. Val? O sigui, hi ha una part que és de ser soci i una part de l'activitat. D'acord? Que, si anem enrere, com a ingrés de l'entitat hi ha 71.000 euros. Val? O sigui, són les seccions recapten quota de soci i una part d'aquesta quota va a l'entitat, d'acord? Que això és el que queda reflectit aquí. Són aquests 71.000 euros. Que amb la junta, amb juntes anteriors això li deiem quota d'estructura. No sé si us sona el que era quota d'estructura. Vale. Això és i després despeses de serveis propis. Vale. Llavors, les seccions, entre totes les seccions, és un gasto per la secció, però és un ingrés per la Unió. És el que fa que es mantingui l'equilibri. D'acord? Després, despeses de serveis propis.
Despeses de serveis propis, per exemple, en el cas de la Coral de la Unió, és el cost majoritàriament del sou de la mestra o del mestre. Val? És els, fila zero, s'ha gastat 3.000 euros, pues, doncs, aquests 3.700 de despeses és amb escenografia, amb vestuari, perquè fila zero no paga sous a cap director ni a cap mestre. Tallers de teatre, per exemple, 121.000 euros, perquè sí, tallers de teatre, la seva activitat sí que contracta professors. Val? Però com a despesa són 121.000 euros, que és molt important, però la part d'ingressos són 138, diguem-ne, saps? Perquè els alumnes que fan teatre paguen una quota que serveix per pagar els professors. Val? Bé, seguim. Bastoners, de 32.000 euros de despesa, Grup Mediterrània, 11.000 euros de despesa, Esplai Picarroca, 40.000 euros de despeses, les puntaires, les noies de Sant Cugat, 4.000 euros de despesa, per exemple, en el cas de les puntaires és material, bàsicament. Vale. Gospel Beat, 9.000 euros de despesa. Val? Si anem a la part d'ingressos, a la part d'ingressos hi ha 167.000 euros d'ingressos, o sigui, totes les quotes que s'ingressen són 167.000 euros, però d'aquí hem de restar 71.000 euros i llavors ens queden 95.000 euros en funció dels socis i dels usuaris que té cada secció. Vale? Això és el número total de totes les seccions. D'acord? Ingressos d'altres serveis, 60.000 euros, subvencions de l'administració pública, 16.000. Ingressos d'altres serveis, per exemple, és quan Mediterrània fa l'actuació de Festa Major que l'Ajuntament paga per l'orquestra, per pagar l'orquestra en directe, saps? O sigui, els ingressos normalment són ingressos o quan es fa una sortida, un intercanvi que hi ha ingressos, etc. Val? Això són els totals i aquí el desglossament d'ingressos de cada... d'ingressos, sí. Vale. Bé, tot això dona un resultat aquí dalt, o sigui, l'activitat de les seccions dona uns ingressos totals de 250.000 euros, o sigui, espera un moment, si vols parlar aixeca la mà i donem el micròfon. Doncs em deixes acabar perquè al final és quan fem el prec, la ronda de precs. L'activitat 250.000 euros és el total dels ingressos generat per totes les seccions, han generat aquesta xifra de negoci i el resultat d'ingressos i despeses dona un saldo positiu de 20.000 euros. Bé, aquí a l'esquerra, no? Sí, clar. Aquí es veu una mica, amb els quesitos es veu el volum de lo que ha aportat cada secció a l'entitat. Val? Passa que això, bueno, és, cada secció té les seves característiques i el seu model i bueno, a nivell de volum econòmic són aquests percentatges. D'acord? Vam parlar a la reunió de seccions que vam tenir fa la setmana passada. Clar, aquest volum econòmic vol dir un volum d'activitat, o sigui, una secció com tallers de teatre que aporta el 29,8% dels ingressos per quotes vol dir que també ocupa el 30% de les sales, diguem-ne, clar, evidentment, no? O sigui, és més activitat, més espais que gasta, etc. D'acord? I sobre la recaptació de quotes, bueno, això és l'esforç que fa cada secció d'aportació, o sigui, és el percentatge, és una xifra una mica difícil d'explicar. És cada secció, en funció del que cobra, ha de donar una part a l'entitat, d'acord? En el cas de Fila Zero, qui fa més esforç, o sigui, pràcticament tot el que ingressa a Fila Zero de quota és per l'entitat. O sigui, la secció no es queda diners per la seva activitat, diguem-ne. Val? Bueno.
Bueno, sí, sí, sí. No, no. O sigui, aquí és l'autofinançament de cada secció. Val? En vermell, o sigui, de cada secció, és el que amb les seves quotes, amb els seus ingressos, es paga el seu gasto, no? El percentatge. Per exemple, la coral, doncs, en blau, el 25% és despesa de l'entitat, o sigui, del pressupost total de... No és així, no? Del pressupost total de la secció? Sí, espera, que el Carles ho explica. Sí, sí, és a dir, en el cas de, doncs, per exemple, Fila Zero, veiem que tenen un pressupost de 3.700 euros, això és el que gasten al llarg de l'any 2022, doncs aquests 3.700 euros més o menys han dedicat un 45% a finançar l'entitat, l'oficina de suport associatiu, i els altres 2.000 euros són despesa pròpia que han tingut. Sí, o sigui, és l'aportació de la secció, o sigui, el percentatge del que aporta la secció a l'entitat. Val? Per exemple, bueno, aquí veiem, no? Per exemple, si anem a la dreta de tot, a Gospel, la nova secció de Gospel, doncs pràcticament de tots els ingressos que de la secció de Gospel, pràcticament el 90% els dona a l'entitat. I un 10% es queda per la seva pròpia secció, diguem-ne, no? Val? Bueno, això són estadístiques que hi ha mil maneres de fer-les, de demanar-les. Això, sabeu què passa? Que ara tenim un nou programa de comptabilitat que vam instaurar també ara el 2022, que es diu ESA3, no sé, els que en sabeu una mica de comptabilitat, potser el coneixeu. Hi ha un nou programa de comptabilitat, hem modernitzat i actualitzat la comptabilitat i el que ens fa ara és que podem treure aquesta mena d'estadístiques, val? Que justament jo no sóc comptable i em costa una mica més d'explicar. Vale? Però això sí que és una eina per a les seccions, o sigui que ara aquesta informació que abans ens costava molt de saber, escolta'm, jo vull saber el que aporto jo, els percentatges, els meus resultats, etc. Per fi tenim ja una eina de comptabilitat que si aneu, sobretot dedicat a les seccions, si aneu a secretaria o qualsevol soci, evidentment, no? Ara sí que si es pot anar a secretaria ja podem treure aquesta mena d'analítica. Val? Bé, això és la suma de saldos a 31 de desembre, cadascuna de les seccions. Val? O sigui, cadascuna de les seccions té el seu subcompte i els seus saldos econòmics. Vale? I això és el resum total de l'activitat de la Unió, de l'entitat. El resultat de l'exercici 2022. La línia àmbit 1, que és el que hem vist abans, això és el resum. La línia àmbit 1 dona un resultat de positiu de 21.556,78. L'àmbit 2 de programació dona un resultat positiu de 4.824,64. L'àmbit 3 dona un resultat positiu de 2.519,76. L'estructura de l'entitat dona un resultat positiu de 1.807. Val? Llavors, el total dels àmbits de lo que és organització de la Unió dona un saldo positiu de 30.708,82 i el que hem vist abans, la suma de tota l'activitat econòmica de les seccions dona un resultat positiu de 20.516,53. Si sumem aquests 30.000 més aquests 20.000, el resultat de l'entitat de l'any 2022 ha sigut un resultat positiu de més 51.225,35 euros. D'acord? Ara sí, si ja teniu precs i preguntes, la Montse. Hola, bon dia. Jo el que volia dir és que quan no s'havia nombrat la coral com a les altres de lo que tenien, lo que deixaven... Pots parlar més fort, no et sentim. No et sentim. A veure, jo el que volia dir és que la coral no ha sigut nombrada amb el que, o sigui, amb el que entra, o sigui, entra de despeses, mestre i les aportacions que fem nosaltres, no quadra, però ja, si dius que ara es pot preguntar amb la Laura, doncs ja ho farem la Laura. Vale, estàs dient que no et quadra, tu? No. No et quadra. Pot ser, bueno, és a dir,
Això és el que creiem del nostre programa comptable, però és veritat que sí, cada secció es fa els números una mica com a mà, entre cometes, són pressupostos aproximats, però després quan nosaltres fem el tancament amb el programa comptable, allà hi comptes tot, les despeses bancàries, que, per exemple Coral, suposo, o qualsevol secció, punteres, si feu uns números no comptareu les despeses bancàries, no comptareu altres costos molt petits que quan es tanca l'any sí que es veuen reflectits aquí i van al cèntim. No? Llavors, és possible que hi hagi, que a més això és un resultat, no és el mateix el pressupost que fa cada secció de cara a l'any, el resultat evidentment varia una miqueta. Val? Llavors, això diríem és la realitat comptable, això és com que és una cosa que és el que reflexa el banc una mica, no? i el programa comptable. Val. Bueno, torno a dir, una de les feines que, bueno, si hi ha alguna cosa que no entens o no estàs d'acord, és anar a parlar amb la Laura i aclarir-ho, Val? Val, doncs alguna pregunta més? El Joan. Carles. Gràcies. A veure, el compte de resultats ens dona 51.000 euros de benefici. Suposo que ens explicareu després quina part va a reserves, etc, com estem, diríem, l'entitat dels anys anteriors, és a dir, quin resultat tenim no de l'exercici, sinó de tota la d'això. Hi ha un tema de quan això que d'alguna manera seria la comptabilitat, diríem, consolidada de tota l'entitat, quan les explicat en formatgets es veuen dues coses, on són les despeses fixes i els ingressos, a la consolidada, aquí es veuen que les despeses fixes són molt altes i els ingressos fixes no ho són tant, vol dir que aquí s'ha d'estar a la guai, diríem, en perspectiva de cara a futur, perquè ja sabem que el que sempre pot arribar a un punt de crisi és quan els fixes, diríem, no incrementen els ingressos i si les despeses, no només dic com una observació. Ja estic totalment d'acord amb els números que heu presentat i penso que són molt clars i que s'entenen, vaja, almenys jo els he entès força bé. Merci. He de dir-vos que m'ha tocat a mi fer la presentació dels números. Les dues persones de Junta que han portat la tresoreria i la comptabilitat de la Unió no han pogut venir avui, que són l'Eli Pasqual, que és la tresorera, i el Jaume Casals, que són les dues persones de la comissió artística, i justament avui l'Eli té un compromís i el Jaume està a Madrid. Són la comissió econòmica de la Junta. Val? Han preparat els números i a mi m'ha tocat explicar-los. Bueno, espero que me n'hagin sortit prou bé. Jo, David, l'única falta, o sigui, falta ensenyar la tresoreria i també sí, crec que hi ha un formatget també, que no sé si pots tirar al final després del... una més? Vale. Bueno, falten uns formatgets que ens hem posat i que contestaré una mica el que preguntava en Joan, que és els costos fixos i variables, perquè aquell formatget representa la meitat del pressupost, perquè faltaria afegir a les seccions. Llavors, si ho fas amb seccions, realment dona un 50%. No és el total, és... és un no, formatget... Dels àmbits 1, 2 i 3, hi havia les seccions. Val, que després nosaltres tenim una mica com a nivell analític aquesta dicotomia sempre, perquè has de comptar les seccions també. No? Llavors, en el pressupost total sí que quedes un 50% perquè la majoria de despeses de seccions sí que són variables. No són fixes, no? D'aquest no, sí que hi ha un formatget que us el podríem passar, però ja t'ho dic jo, perquè el vaig macatar jo, diguéssim, és un 50%, els fixes i els variables. Val? I després tens la tresoreria, que ens faltava ensenyar-la, que és l'altra cosa que preguntaves, crec, no? Perquè faltaria ensenyar el full de tresoreria. Sí, espera, si anem aquí, les seccions, els ingressos de les seccions, són 167.000 euros de quotes. Això és quota fixa, diguem-ne, és ingrés fixa. Saps? Sí, sí. Que si fes... Sí, està clar. Vale. Deies de la tresoreria, Espera.
aquí, no? Correcte, aquí s'ha explicat el, com tenim el banc. Mm-hmm. Que bàsicament, bueno, ho, dic, si vols, ho explico ràpid, jo, que sí. No, o sigui, bàsicament tenim, no, a 1 de gener, ai, posa 31, disculpeu, és un error, és a 1 de gener del 2022, tenim al banc 81.000 euros, que n'haurien de tenir 90.000 perquè sempre hi ha desquadres, no? Coses, bàsicament coses que falten per pagar, vale? I estan allà enumerades, són aquests 2.000, més 2.000, bueno, quasi, aquests 9.000 euros en total. Vale? Diguéssim que la fotografia del nostre banc a 30, a 1, perdoneu, a 1 de, o a 31 de desembre, a 1 de gener, és igual, de l'any passat era 90.000 euros. Vale? El resultat de l'exercici ja l'heu vist, que són aquests 51.000 euros i pico. I doncs el que hauríem de tenir són 141.000 euros, però no els tenim. Per què? Perquè hi ha molts pagaments que no s'han fet encara i no els hem ingressat. Bàsicament el que més importa són les subvencions, perquè és la majoria de subvencions es demanes, a més aquest any, últim any, s'han demanat quasi totes al final de l'any i es cobren quasi mig any més tard. Vale? I després tenim l'immobilitzat, que són totes aquestes inversions que hem fet aquest any amb material, altaveus, instal·lació de xarxa, televisors, no sé què dic, tot això, tot i que és una despesa feta l'any, es prorratesa en diversos anys. Vale? I doncs la fotografia final del banc és aquests 63.824 euros. No sé si ha quedat clar o... però m'ha sigut una pregunta. Sí, alguna aportació, alguna pregunta? Espera el micròfon. Sí, és que si no, no queda gravat. Si no... Bueno, escolta, després de tota aquesta dissertació que has fet, o que heu fet, tots plegats, vull dir, en realitat, es té que felicitar la vostra labor que heu treballat, perquè verdaderament és un verdader show, és tot això, entre l'Ajuntament, el no Ajuntament, els que estem a les seccions, tot és una cosa que de moment sembla molt senzill, però és molt complicat. Jo el que tinc que dir és que us felicito. Jo sóc molt criticona, però en aquest cas tinc que dir que aplaudeixo la vostra actitud. Ara m'agradaria que després totes les següents actituds, una vegada resoltes, fossin igual que avui. Molt bé, moltes gràcies, Georgina. Doncs, si us sembla, passem a votar el tancament econòmic de l'any 2022. Vots a favor? Ah, que ha marxat, val. Vale. Pues unanimitat, no? No? Vots en contra? Són 39. Vots en blanc? Unanimitat. Vale, ara us explicaré el projecte del 2023. Hi havia algú per aquí que badallava. Bueno, espero, aniré més ràpid. Els reptes del pressupost de l'any 23. Creació de noves propostes culturals. Sembla ser que ara aquesta vegada sí, a final de l'any, aquest any 2023, més aviat a l'octubre, setembre, octubre, no sabem exactament quan, però sembla ser que ja estarà acabat el teatre, les obres escèniques del teatre i l'equipament de la sala Claver. La sala Claver bàsicament és que aquest escenari és provisional i es posarà un escenari definitiu. Bueno, les obres d'equipament estaran acabades aquest any. No sabem això de les obres, no sabem mai com acabaran, però s'acabarà. També el carrer, les obres del carrer també s'acabaran. Vull dir que jo crec que ens menjarem els torrons amb un teatre nou i un carrer nou. Val? Llavors, un repte que tenim és la inauguració del teatre. Estem en converses amb l'Ajuntament de a veure què fem. Bueno, ara em salto un punt. La idea que teníem nosaltres era inaugurar el teatre fent uns pastorets. Val? Ara salto al punt D. Vale? La nostra proposta era, ja sabíem des de l'any passat que segurament aquest 2023 els vols del Nadal estaria acabat al teatre i vam dir, hosti, ens agradaria molt fer un projecte i fer pastorets i recuperar els pastorets de Sant Cugat. Val? Passa que el projecte de pastorets és un projecte molt gran, molt ambiciós, molta feina i nosaltres des de la Junta vam apostar
en tirar endavant el projecte de fer pastorets. D'acord? Hi ha una persona que és la Teresa Ganes, que la tenim aquí, que ens va fer ja fa temps, desgraciadament fa 3 o 4 anys que estem esperant a veure quan s'acaba el teatre per poder fer pastorets, no? La Teresa ens va presentar una proposta per fer pastorets que considerem que està molt bé i vam anar a explicar a l'Ajuntament que volem fer uns pastorets. El que passa que a l'Ajuntament jo vaig demanar cita al mes d'octubre i em van donar reunió la setmana passada. Val? Llavors, clar, perquè per fer pastorets és un projecte molt gran que costa diners i volíem explicar per tenir un compromís perquè l'Ajuntament ens subvencionés aquest cost d'aquest projecte de pastorets. Clar, al mes d'octubre l'Ajuntament deien és que no sé si el teatre estarà acabat el 2023, no sé què, no sé quan. Bueno, total, les coses són com són. La Teresa, una de les condicions que posava era tenir un any, és un any de feina, s'ha de fer disseny de vestuari, disseny d'escenografia, s'han de les músiques, càstings, hi ha molta feina a fer i és un any. Val? Clar, vam tenir la reunió aquest mes de la setmana passada, li vam exposar, l'Ajuntament va dir que sí, que estaven encantats, que ens ajudarien molt, però que potser que ara venen eleccions i que potser al setembre ens donen els diners. Llavors ens diuen, bueno, doncs no els farem aquest any els pastorets, els farem l'any que ve. Val? Amb Junta vam debatre molt sobre els pastorets, val? I vam fer una proposta que vam explicar a l'Ajuntament de que el projecte de pastorets volem que es converteixi en una tradició de Sant Cugat, com pot ser Pedra i Sang, el poema de Nadal o la cavalcata de Reis, no sé, saps? O sigui, tradicions. Val? Internament a la Junta ens vam plantejar de si sempre faríem els mateixos pastorets, no? Els mateixos pastorets clàssics i tal, no? I vam dir, hosti, potser que fem una tradició de pastorets però que cada cert temps anar renovant. Això vam parlar amb Junta i vam arribar a l'acord amb Junta que vam traslladar a l'Ajuntament de que farem com una mena de propostes artístiques. O sigui, ara començarem els pastorets a l'any 2024 amb una proposta, que és la proposta que ens va fer la Teresa Canes, que és recuperar els pastorets tradicionals, sí, de Folch i Torres, sí, els tradicionals, i ja veurem com ho fem, però obrirem una convocatòria, ho farem per període de 3 anys, bueno, hem d'acabar d'afinar, però durant 3 anys o potser 4 anys s'ha de veure l'amortització econòmica, no? Farem aquests pastorets. I després farem un concurs de propostes que ens faci una proposta d'uns pastorets, però potser una mica diferents, una mica més moderns, una mica així. Vale? I d'aquesta manera que la tradició de pastorets vagi, bueno, que sigui una tradició que duri molts anys, però cada 3-4 anys poder renovar la visió artística d'aquests pastorets. A l'Ajuntament els va semblar superbé aquesta idea, jo crec que és un molt bon plantejament, el que passa que segurament hauran de ser el 2024. Val? Torno al primer punt. Un dels atractius d'ACME dels pastorets és que també pot afavorir la participació de seccions en els pastorets, perquè potser hi ha participació doncs, de coral, perquè hi haurà algú que canti, participació de, no sé, no? I també d'altres entitats o altres de Sant Cugat també, no? Que puguin participar en aquests pastorets. Seria una cosa com més de poble, diguem-ne, que té més una mica aquest atractiu de fer els pastorets i de tenir aquesta xarxa que tenim aquí a Sant Cugat d'entitats que fan culturals. Seria aquesta la idea. Bueno, la idea és aquesta, la proposta que ens va fer la Teresa i amb la que estem totalment d'acord és que participin grups de teatre de tot Sant Cugat, seccions de la Unió i altres entitats. No? És un projecte coral i gent de Sant Cugat. Sí, sí. De fet, són els pastorets de Sant Cugat, eh? Seran els pastorets de Sant Cugat, passa que els promotors som nosaltres. Val? Per tant, com que el teatre pràcticament segur estarà acabat a finals d'aquest 23 i els pastorets no podran ser aquest 2023, bueno, tenim un repte que és pensar una inauguració del Teatre de la Unió.
El que passa, clar, si la... bueno, és igual, si la reunió amb la... amb la Junta, bueno, és difícil. Ja, sí, clar. O sigui, amb tot això hi ha molts variables, que és això que dic, no? Que si per una reunió a Pastorets hem trigat 5 mesos, no sé quan trigarem per fer una reunió per la inauguració. A lo millor inaugurarem amb una pel·lícula, jo què sé, no ho sé. Però és el nostre repte. El nostre repte és proposar alguna cosa per la inauguració, i no és el nostre repte, és el, la voluntat de l'Ajuntament també. Val? El que passa que, és el que dius tu, una cosa és la idea i la voluntat i l'altra és, perquè les coses per fer-les hi ha d'haver. Sí. Sí, sí. Bueno, sí, sí, és el món de... estem organitzats així. La democràcia és el que té, que cada 4 anys hi ha eleccions. Tampoc és tan així. Vull dir, si hi ha un projecte que nosaltres estem convençuts... No, però que nosaltres estem convençuts que el projecte de la inauguració estarà fet abans de maig. Les eleccions no tenen per què variar aquest projecte. En teoria, si és que hagués un canvi de govern, el nou govern té que respectar un projecte que s'hagi fet per la inauguració d'un teatre. I això entenem que té que ser així. Vull dir que el projecte estarà fet abans de maig. Llavors, com diu el David, al no poder fer els Pastorets, estem ideant i estem buscant una manera de fer una inauguració que sigui una mica diferent, no? No serà entrar al teatre i fer una obra de teatre només, o vull dir, ho estem ideant a veure què podrà ser perquè sigui una mica més diferent, no, aquest projecte. No, i el que es plantejava també que no és únicament la inauguració del teatre, no, sinó també la inauguració de l'edifici, no? Perquè tampoc s'ha fet una inauguració quan es va entrar a l'edifici, tampoc es va fer res, llavors seria una miqueta inaugurem el teatre i inaugurem la nova seu. Bueno, és un dels reptes i veurem. Per nosaltres, per ganes i per intenció, no quedarà. Ja veurem com... Ho estem treballant. Val? El segon repte d'aquest any 23 és fer una exposició històrica de la Unió, de Sant Cugat la Unió. També vosaltres sabeu que tenim un arxiu de documents mig classificat, pendent de classificar. Bueno, sempre havíem parlat que volem aprofitar la inauguració per fer una exposició, etc. També això està, hi estem treballant. L'ideal seria poder fer una inauguració del teatre i de tot l'edifici, perquè una gran inauguració de tot l'edifici tampoc s'ha fet, no? Doncs la idea és preparar una exposició temporal, que d'algunes coses d'aquesta exposició, algunes coses poden ja quedar exposades de manera permanent. Val? Per això hem parlat de contractar uns comissaris, es diu un comissari, és uns professionals que en saben d'això i que ens ajudin a preparar aquesta exposició. Val? Llavors, una de les altres activitats destacades de propostes d'aquest any 2023 és que Tallers de Teatre Sílvia Cervant fan 30 anys, aquest any fan 30 anys, i llavors volen fer una celebració i que ja està programada pel maig. Hi ha una... Quin? 6 de maig, hi ha unes activitats aquí organitzades per Tallers de Teatre per celebrar el 30è aniversari. Val, això és en quant a activitats culturals. Val? I evidentment seguirem amb totes les propostes de balls, de programació, de residències, tot el que hem explicat abans, continuarem fent-ho aquest any. Val? Millora de les eines de gestió interna de l'entitat. Una de les coses, un repte que tenim, que ens pensàvem que ho podríem fer ràpid i ens hem donat compte que no ho podem fer ràpid, és l'elaboració d'un reglament de règim intern i protocols d'agressions i violències. És un... Bueno, la Unió té uns estatuts, però abans, antigament, hi havia un llibret marronet molt petitet que era el reglament de comportament disciplinari dels socis de la Unió. No? Ara no en tenim, no tenim un reglament. Un reglament que digui des de comportaments, com s'han d'organitzar internament les seccions, com ens hem d'organitzar nosaltres, etc. És un reglament intern
que a més hi ha, desgraciadament, els temps que corren, cada vegada hi ha més problemes d'agressions sexuals, xenòfobes, etc. I llavors hem de tenir un reglament i uns protocols d'actuació quan ens trobem en algun cas d'aquests, que desgraciadament n'hi ha. Val? Creació del banc de recursos. El banc de recursos és una mena de llistat de recursos, coses, materials i de serveis que la Unió dona a les seccions. Val? Per exemple, poso un detall perquè és l'exemple més fàcil. Hem comprat unes càmeres i uns micròfons, no? I ara cada vegada que hi hagi una actuació d'una secció el que farem és gravar-la. Que abans no. Abans sempre hi havia, doncs hi havia una secció, algú del públic o algú de la secció o algun familiar o algun profe gravava amb el telèfon, això és el que quedava. Doncs no, ara ho farem bé. Tenim unes càmeres i farem un arxiu i totes les activitats que fem quedaran enregistrades. Això és un exemple. No? Hi ha molts altres... Bueno, hem de fer aquesta llista. Això és un llistat de les coses que a les seccions podeu demanar a la Unió. Des de demanar subvencions, demanar coses tècniques, etc. Això hem de fer perquè tenim moltes coses que potser una secció ho sap i una altra no, no? Perquè doncs, ho hem de tenir per escrit i que tothom sàpiga amb què us podem ajudar. Vale. Millora de recursos informàtics. Bé, els joves ho veuen més que els que són més grans, però hem fet una inversió en wifi aquí a la casa, a la web, hi ha coses d'aquestes que a mi se m'escapen però són necessàries. Sentiu a parlar de hackers que segresten les dades dels hospitals i aquestes coses, bueno, doncs això s'ha d'invertir en seguretat informàtica, que això doncs qualsevol dia... La meva empresa, jo ho vaig patir una vegada, que em van entrar i es van quedar tots els meus arxius i em va tocar pagar. No? Bueno, doncs tot això són seguretat i manteniment informàtic. Això és un dels reptes. Vale? Millorar l'accés de les seccions i sòcies al núvol i web. És el que us he dit abans. Hi ha un nou programa, bueno, nou, ja és de l'any passat o de fa dos? De l'any passat, em sembla. El programa Berli és el programa de gestió de socis. Bueno, el que volem fer és que cada vegada es puguin fer més coses online, per internet. Val? Preparar-nos pels escenaris de futur. La viabilitat econòmica de la Unió després de la liquidació del famós consorci. És una cosa que ara temporalment estem aquí, estem utilitzant aquestes instal·lacions, no podem cobrar entrada però tampoc paguem llum, saps? Bueno, molt bé, aquest és l'equilibri que tenim ara. L'edifici no és nostre encara, és de l'Ajuntament, tenim un acord que el podem utilitzar sense pagar despeses. La conserge és municipal, la llum la paga l'Ajuntament, però algun dia això serà nostre i ho haurem de pagar nosaltres. Bueno, doncs aquest és un dels reptes. Tenim informes, tenim estudis, com que ja portem aquí un any i mig, ja sabem el gasto d'electricitat, de llum, tot això ho sabem, i sabem que quan sigui nostre el que gastarem. No? Tot això són despeses fixes que ens vindran en el futur. A canvi, què podrem fer? Bueno, podrem, quan sigui nostre de veritat, sí que podrem llogar espai segurament, o sigui, treure ingressos econòmics que ara no podem. Val? Tot això és un repte, és el projecte de viabilitat econòmica del futur. Val? Proposta del model de gestió de la nova seu. Bueno, és això que us acabo d'explicar, amb l'afegit de que tindrem un veí. O sigui, això d'aquí serà una comunitat de veïns, serem nosaltres i el nostre veí serà l'Ajuntament. Hem de fer un model de gestió, val? En el que haurem de discernir les despeses comunitàries, perquè hi ha una cosa que està clara. Nosaltres, quan fem la divisió de la propietat, la sala clave serà de l'Ajuntament i el teatre serà de l'Ajuntament. I les sales del primer pis i segon pis seran de la Unió i el bar. Val? Però nosaltres, els bastoners, assagen aquí. Saps? O sigui, nosaltres és com si tens una comunitat de veïns i el teu fill estudia mates a l'habitació del veí del tercer primera. Saps? O sigui, nosaltres, els bastoners, assegen aquí que és propietat de l'Ajuntament. Llavors, el model de gestió que diu? Haurem d'establir com fem aquest intercanvi d'espais
sense que hi hagi despesa econòmica. Bueno, tot això és el model que, bueno, que portem 4 anys pendent d'escriure i bueno, així estem. Però bueno, és una cosa que s'ha de fer. Vale? Inversions en millora de les instal·lacions de la Unió. Tenim moltes coses, o sigui, quan vam entrar aquí vam fer una carta als Reis de què volia cada secció, no? Un piano, un no sé què, unes cortines, uns llums, un linòleum. Bueno, doncs anem fent, si rebem subvencions, o sigui, el que no farem és gastar el que no tenim, val? Sabem el que necessitem, el que hem de comprar, doncs bé, en funció de que tinguem ingressos i subvencions, doncs podrem anar gastant, vale? Això és la millora dels espais. La sala de voluntariat, hi ha una, ja portem un any i mig, no? O gairebé 2 anys aquí, tenim una sèrie d'aules, una sèrie de sales, però n'hi ha una que no fem servir, que no es fa servir per les mides, per les dimensions i per la, bueno, hi ha una sala que ens ha quedat rara, que és la sala del primer pis, val? Que hi ha davant de secretaria. És que per, és una mida quadrada, petita, bueno, i el que ens hem donat compte que és una sala comodín per quan es troben dos monitors o algú ha de fer una petita reunió improvisada, doncs s'agafa 4 cadires i es posa allà. Doncs, doncs hem decidit que convertirem aquesta sala en la sala de voluntariat. La idea és que sigui, doncs això, una sala com, jo que sé, com són les sales de professors de les escoles, o una sala còmoda on els professors, monitors, els responsables de les seccions, on es pugui, no és un espai social, no? És una sala de, doncs això, de reunió i de trobada o de descans, o, però sobretot d'això, no? De trobada, o jo que sé, una reunió de fila zero que no cal una sala perquè no es farà un assaig, doncs aquí. Els monitors, de, sobretot de Picarroca, de l'Esplai, es troben i preparen les activitats, es troben per preparar l'activitat de la setmana següent. Bueno, doncs, és un espai que falta i aquesta sala, bueno, jo crec que té les dimensions adequades, i un dels reptes és equipar-la, posar una taula, un sofà i bueno, una tele, o ja ho veurem. Vale? Dimensionar l'estructura tècnica de l'entitat. A veure, tot això que us he explicat està molt bé, és molt maco, però o sigui, estem doblant l'esforç i les hores de dedicació del personal d'una manera exponencial. Ja del 2021 al 2022 vam incrementar amb una persona, amb un treballador de comunicació, ara ens estem trobant que durant el 22 tot això que us he explicat de la creació, de la programació, tot això és molt maco, són activitats, però algú ha de venir aquí a preparar-les. I els que venen aquí i les preparen són treballadors que hi dediquen unes hores, en dissabte i en diumenge. No? Bueno, doncs, el repte d'aquest any és ajustar les hores de la plantilla per poder fer això. No? Al final, bueno, tots tenim moltes ganes de fer moltes coses, però hi ha d'haver algú que les faci. I desgraciadament tots tenim el nostre temps lliure ja molt ocupat i això al final ho han de fer gent professional, no? Llavors, bueno, ja, és aquest punt, el punt 6, que hem d'ampliar algunes jornades i hem de fer alguna contractació nova per poder donar servei a aquesta ampliació d'activitat. Val, ara ve la part de liquidació del consorci. Dijous 16, abans d'ahir, vam rebre una notificació de l'Ajuntament fent una proposta de liquidació del consorci. D'acord? Aquesta proposta és molt similar, no sé si recordeu que l'any 2021 o 2020 vam fer una assemblea al celler cooperatiu, jo diria que era el 21, crec que era el maig del 21, en la qual vam sotmetre a votació si acceptaven la proposta de dissolució del consorci o no. Hi havia una proposta amb unes xifres, amb uns números, val? Que, amb uns números aproximats, que era aproximadament que l'Ajuntament es quedaria el 80% de la propietat i la Unió el 20, un 80-20, etc.
i vam acceptar, bueno, vam acceptar estudiar aquesta liquidació. Val? Dos anys més tard, el 16 de març del 23, fa dos dies, l'Ajuntament ens va enviar aquesta proposta. És una proposta de liquidació. A veure, és una cosa, us ho explico ara perquè és que no hem tingut pràcticament temps d'estudiar-ho, perquè ho vam rebre dijous. Val? És una proposta de liquidació del 74,64% per l'Ajuntament i el 21,36% per la Unió. Això què vol dir? Hi ha un informe de 74 pàgines que justifica això. És un informe que ha fet l'Ajuntament per justificar aquests números. No? Nosaltres el que hem de fer ara és enviar aquesta documentació als nostres advocats que se l'estudin i a veure què fem. Val? Però de moment, bueno, dos anys més tard d'aquella assemblea, l'Ajuntament ens fa una proposta. Aquesta proposta va acompanyada d'un informe i d'uns plànols. Aquests plànols confirmen el que ja havíem parlat verbalment, que és el que us he dit, que és que l'Ajuntament es queda en propietat, estem parlant de propietat, la propietat de la sala Claver, la propietat del teatre, val? I la Unió es queda la propietat de les sales del primer pis, les sales del segon pis i el bar. Després, com a totes les comunitats de veïns, hi ha uns espais comuns, uns espais de la comunitaris, que és el pati, els passadissos, l'ascensor, etc. I uns espais comuns públics, que és el vestíbul. Vale? Diguem-ne que aquests espais comuns són els espais que són comuns, com una comunitat, com, llavors, aquests, és com l'escala de veïns, no? S'haurà de fregar l'escala i cadascú haurà de pagar la seva proporció de neteja de l'escala. Val? Sí, bueno, hi ha, o sigui, hi ha els espais comuns, doncs són passillos, lavabos, val? Que són els espais comuns. D'acord? Això és una cosa molt complexa. Bàsicament, el que no entra en aquesta liquidació és el que us he posat aquí, que són les obres del bar i la bonificació del lloguer del bar. Aquest és el principal problema, perquè el repartiment de la propietat, més o menys, bueno, ja vam mostrar que més o menys això ens podria encaixar. Val? El que passa que l'Ajuntament, el Consorci de la Unió, la presidenta del Consorci en el seu dia, que era la Carmela Fortuny, l'any 2017, perquè comencessin les obres, va firmar un document amb la llogatera del bar. Aquest document deia diverses coses. Una de les coses que deia és que la llogatera marxava dos anys i que les obres durarien dos anys i que al febrer del 2019 ja podria tornar. Que cada mes de retard, des del febrer del 2019, cada mes de retard se li bonificava amb el 50% de lloguer. Vale? A dia d'avui estem a març del 2023, o sigui, portem 4 anys de retard. Vale? Aquesta senyora, quan vingui, vale, li haurem de bonificar amb 67.000 euros. O sigui, aquesta senyora, quan vingui, estarà 5 anys pagant la meitat del lloguer. Clar, però aquest lloguer de qui és? És nostre. Llavors, és la Unió que està perdent aquests diners, que aproximadament són 67.000 euros. Una de les altres coses que va signar l'anterior alcaldessa en nom del Consorci és que quan tornés la llogatera tindria un bar nou, una cuina, tot nou. I no, no, jo no ho veig, no hi és. Jo no ho veig i em sembla que ni ho veuré. L'Ajuntament va fer un projecte i va calcular les obres. Bueno, aquí va passar una cosa, quan es va començar les obres de l'edifici, algú de l'Ajuntament va dir, el bar no el fem. Algú va dir, o sigui, les obres han costat 7 milions d'euros, però podrien haver costat 7.240.000, no? No sabem qui va dir que no es fessin les obres del bar, perquè igual que s'ha fet la sala Claver, s'ha fet, per què no s'ha fet el bar, no? Això és una de les coses que ens morirem sense saber qui ho va decidir. Llavors, està pendent fer les obres del bar. Les obres del bar, hi ha un pressupost de 240.000 euros, que potser es pot fer per 200.000, o potser es pot fer per 180 o per 160, és igual, són 200, entre 180 i 240.
són diners que està assignat, o sigui, la llogatera del bar té un document que quan entri aquí tindrà un bar fet, nou, de trinca, i no hi és. Val? Llavors, bé, l'Ajuntament ens proposa liquidar el consorci amb aquests percentatges, però d'això no diu res. Bueno, llavors, jo només amb els més de 10 anys que porto, o 12 anys que porto representant la Unió amb negociacions a l'Ajuntament, només em crec el que està escrit. Saps? Perquè de sentir i de converses amb alcaldesses, amb regidores i amb funcionaris, us en podria explicar les mil i una, però al final, on te dije Diego, digo Diego, i al final només serveix el que està escrit. I el que està escrit és el que ens van enviar fa 2 dies, i fa 2 dies ens van enviar un document que omet això. No? Llavors, bueno, no ho sé, tot això, ja et dic, ho hem de posar a mans dels advocats i a veure què fem. A veure què fem. Vale? Ho dic això perquè l'Ajuntament vam estar a la reunió de la setmana passada. La setmana passada va ser, no? No, aquest, el 13, sí. Ens van dir, bueno, l'Ajuntament no ho hem posat per escrit, però us ajudarem, saps? I, bueno, pues, si m'ajudes, poso per escrit, no? O sigui, és allò, això que us dic, no? O sigui, el que diuen els polítics, no? Ah, no, preocupis, tal, que... Però a mi, amb els 12 anys que porto al davant d'aquesta entitat negociant amb l'Ajuntament, només es compleix el que està escrit, no per l'alcaldessa, sinó per la secretària i l'interventor. L'alcaldessa ja pot dir missa, que el que compta és el que signa secretaria i intervenció. D'acord? I de moment, això del bar, jo no ho he vist escrit per enlloc. Vale? Llavors, l'únic que us puc dir és que ho posarem a mans dels advocats i a veure què hem de fer amb això. Vale? Bueno, hi ha una novetat, un pas més endavant, però que ja ens ho imaginàvem que passaria això. Bueno, ara ens trobem que ja tenim un informe de 74 pàgines que justifica els números. No? No, me l'he mirat per sobre, val? Però no diu res, bueno, no diu res del bar. Això ja ens ho han dit a l'Ajuntament. Us hem passat la proposta, però perquè quadrin els números hem tret el bar de la fórmula. Dic, bueno, hem tret el bar de la fórmula, llavors què passa amb el bar? Saps? Vull dir, així és. Bueno, no puc dir res més. L'únic que puc dir és que ho enviem als advocats i a veure què hem de fer amb això. Val? Bueno, com que estem en període preelectoral, ens diran que sí, que ens ajudaran, que trobarem una solució. Bueno, el que deia la Georgina que ha marxat, és l'experiència que tenim, és, ho hem de veure. Quan hi hagi un nou ajuntament constituït, serà el mateix color, un altre, és igual, haurem de veure com es fa això. Val? No hi ha més informació. Bueno, ja us ho he dit abans, que el que sí que va endavant, i ja l'empresa contractada, són les obres del carrer i les obres del teatre. Això sí que va endavant, eh? Això va endavant, hi ha l'empresa contractada per l'Ajuntament, etc. Això sí, que, i bueno, que dic, com te digo una co, te digo la o, no? Diuen, diu la cançó, vull dir que l'Ajuntament està complint amb les obres del teatre i amb les obres del bar, no? Que és el seu teatre i el seu carrer, del bar dic del carrer. Vale? Bueno, doncs, pregs i preguntes, alguna proposta? Hi ha alguna pregunta? Sí. Més que preguntes, pots posar, sisplau, el que hi havia abans en pantalla? A veure, aquí diu repartiment econòmic 74 i 21, això no fan 100. Aquí hi ha algú que vol fer trampes. Eh? Potser he sigut jo. Espera un moment, eh? 78. Val. Aquest és el document que ens va enviar l'Ajuntament ahir, eh? Perdó, 78 i 21, sí, tenia raó. És que jo pensava que hi ha un 5% que va dir que algú se'l fot a la buixada. Sí, com el Millet, no?
Aleshores... Mira, ja està, arreglat. Una cosa, David. Aleshores, aquest document que us vam passar de liquidació és la seva proposta, que ara espera la nostra resposta. Exacte. Jo no sé el que diran els advocats, però sense entrar massa en temes d'advocats, respondria d'entrada de dir si ens sembla bé el percentatge bé, però reproduiria la resposta, la part del document aquell on deien que ells pagarien això i diríem i manca que hi afegiu això, a veure què deien, però sense embolicar-me massa amb demandes ni amb històries, de moment responent si s'està d'acord amb la primera part, però que la segona hi manca això que en el seu moment estava... A veure, ens han enviat aquesta taula amb xifres i també ens han enviat un document bastant dens de càlculs i números, que vaja, són 74 pàgines de números per arribar a una xifra. Jo no sóc capaç, sóc capaç d'entendre les conseqüències d'aquests números, però no com s'ha arribat a aquests números, no? Per això ho enviarem als advocats i que ens assessorin com hem de fer. La resposta no, jo la meva opinió, jo crec que, això és està fresquito de hoy, diguem-ne, no? És que ens hem de reunir en junta i veure com responem a aquesta proposta. Que ja la meva opinió és aquesta, és no respondre, respondre el que ens assessorin els nostres advocats, que per això els tenim. I evidentment el que no farem és acceptar una proposta que ens suposa un perjudici de 300.000 euros. La Unió se'n va anar a pique a l'any 2000 per una mala gestió provocada pel VAR i a veure si ara passarà el mateix, 23 anys més tard. Jo no estic disposat a ser responsable d'això. Vaja, segur. No ho sé, potser... no ho sé. Vull dir... Jo em considero de responsable d'haver arribat a un pacte amb l'Ajuntament per fer això que tenim. Vale? Un pacte d'un consorci, que ara no, que tal... Aquí tenim el resultat d'una negociació, però no s'ha acabat. Queda una petita pedreta de 300.000 euros, no? per tancar aquesta etapa que ens queda, aquest petit detall. Que, sincerament, jo crec que ho hem de posar en mans dels advocats nostres. Alguna pregunta? Val, espera. De fet, això de la liquidació del consorci ho he afegit jo aquest dematí, val? Però la proposta de les activitats era el que us he explicat abans. Val? Sobre la liquidació del consorci, crec que la nostra pronunciació és que ho posem en mans dels advocats per donar una resposta a l'Ajuntament. Llavors, sobre la proposta de projecte d'activitats del 23, assemblea per decidir com acceptem aquesta proposta de l'Ajuntament. Vull dir que per fer la liquidació del consorci es tindrà que fer una assemblea de la Unió i a dintre de l'Ajuntament amb el ple tindran que aprovar també la liquidació del consorci. Vull dir que el que ens contesti l'abogat tornarem a fer nosaltres una assemblea per poder aprovar realment si acceptem les condicions o com les acceptem. Vull dir que el que diu el David és que ara aprovarem tot el projecte d'aquest 2023, però tenim que treure la part aquesta de la liquidació del consorci. Alguna pregunta? Val. Doncs votem. Vots a favor del projecte d'activitats del 23? És unanimitat, però han anat marxant gent, però vots... però el que marxa dona delegats, no? És igual. Ha marxat.
Són dos menys. Bueno, vots en contra? Vots en blanc? Val. Doncs és unanimitat menys dos, no? Són 37. Val. Vinga, ja anem acabant. Pressupost 2023. El pressupost 2023 hem fet una, bàsicament hem fet una extrapolació del 22 i l'hem projectat al 23 amb uns afegits. D'acord? Sobre l'àmbit 1, que és el suport associatiu, a veure un moment, que jo m'aclari, les despeses ampliem, o sigui, el que fem és incrementar una mica les despeses d'oficina, les despeses de projectes, perquè com que tindrem més projectes, tindrem la inauguració, tindrem el tema de l'exposició, o sigui, tindrem més despeses en general, i amb el personal dedicat. Amb el personal dedicat és, hi ha un increment, o sigui, aquesta columna és la previsió del 23 i del costat és la diferència respecte a l'any passat. Val? Amb activitats, amb projectes, incrementem amb despeses 18.000 euros més i amb personal 16.000 euros més, és allò que us dèiem, és una incorporació nova i més hores, eh? O sigui, s'hauran de pagar hores extres en definitiva, d'acord? Amb els ingressos ja tenim més o menys, això de les subvencions no és que ens ho inventem, eh? O sigui, ja surten unes subvencions, nosaltres mirem si podem optar, truquem i fem una estimació de si hi ha possibilitats o no, no? Llavors tenim informació, com es diu això? Bueno, informació que ens dona a entendre que podem optar a aquestes subvencions. A més, passa una cosa amb les subvencions, parles amb algú de la Generalitat, li expliques el teu projecte i et diu, ah, doncs pots demanar aquesta altra subvenció, saps? Vull dir, conforme, bueno, no sé, és com una cosa de, és un món, no, això? Llavors tenim la previsió d'ampliar amb 20.000 euros les subvencions. Vale? Quotes, bueno, hem pujat un percentatge, bueno, és un objectiu que tenim, d'incrementar una miqueta les quotes de socis. Vale? Vol dir tenir, no, o sigui, no la quota, sinó el número de socis. Val? Programació cultural, amb personal també, pugem més en personal, però també hem previst un... Amb l'Ajuntament sí que la dinàmica amb l'Ajuntament sobre programació i sobre residències és molt positiva, val? Perquè l'Ajuntament veu que es fan coses, que ve gent i llavors doncs diu, ah, doncs fem més coses, no? O sigui, això, hi haurà un increment de programació cultural i l'Ajuntament ens ampliarà ens pagarà els diners que ens pagarà per fer aquesta programació, val? Vull dir que tot pugen les despeses però també pugen els ingressos. De l'àmbit de viver de suport ho hem deixat igual que l'any passat perquè en principi no canviarà res, farem 6 residències cada semestre i les condicions no canviaran, val? I com que bueno, no tenim previsió de que hi hagi més subvencions ni més ingressos, tal. Com que no hi haurà més ingressos, no gastarem més en aquest àmbit. Val? I amb l'estructura de l'entitat, bé, hem fet la previsió de que aquest 2023 encara estarem aquí de gratis, diguem-ne, saps? Vull dir, bueno, no sé aquesta liquidació del consorci com acabarà, però no hem previst que dintre d'aquest 23 ja això fem el repartiment i tal. Val? En tot cas, jo crec que serà el 24. Val? Les seccions. Les seccions, aquí no hi ha el comparatiu sobre... Hem fet un increment d'entre un 3 i un 5%, o sigui, hem fet una previsió, cada any ho fem, una previsió de que pugin algunes quotes, d'intentar guanyar, d'incrementar algun soci, etc. El resultat de les seccions, l'any passat va acabar, hem tancat amb 21.000 positiu, aquí hem baixat una miqueta respecte a l'any passat el resultat.
Val. La nostra previsió, bàsicament, les grans diferències sobre el 2022 és que augmentarem la despesa en personal un 20% aproximadament, val? I aquesta despesa la subsanarem amb més subvencions. Val? Ara bé, el resultat previst per l'any 2023, aquí és 27.000 positius, el del 22 va ser 51.000 positius. O sigui, a veure, jo crec que és molt difícil repetir el resultat de l'any passat. Val? Tot i això, és un pressupost molt, molt optimista, val? Però que és que tots els inputs van en aquesta direcció. O sigui, l'Ajuntament ens demana fer més coses, fer més programació, i o sigui, perquè ho entenguem una mica tots, o sigui, la sala clave és de l'Ajuntament, però cada vegada que es fa alguna cosa aquí, sigui nostra o sigui de l'Ajuntament, ens demanen a nosaltres que ens en fem càrrec de l'organització. I això és un ingrés. Val? O sigui, estem donant un servei a l'Ajuntament. No? Es fa un acte aquí, de la nostra programació, els balls, o sigui, i l'Ajuntament cada vegada ens va fent més encàrrecs, a poc a poc. No? I això, bueno, és com un crescendo, diguem-ne, no? que això ens dona peu a pensar, doncs, que això continuarà, com a mínim aquest any continuarà igual. No ho sé, aquest és el resum del pressupost del 2023. Eh? No sé si voleu algun detall més, alguna pregunta? No? Estem cansats ja. Val, doncs votem aprovació del pressupost de l'esborrany, és un esborrany, o sigui, aquests pressupostos els fem a pressupost. Hi ha una cosa que vull que entengueu, si veiem que una subvenció no ens la donen, no gastem. Val? O sigui, per exemple, en el pressupost de 23, jo també ho podria haver dit abans això, no? Però bueno, el pressupost del 23 contem que ens donaran, em sembla, vam comptar 40.000 euros d'inversions de material, Carles? 40. O sigui, nosaltres hem demanat subvenció per 40.000 euros per comprar cortines, linòleum, més llums, més coses. Si no ens la donen, no ho gastarem, no ho comprarem, evidentment, no? O sigui, això és un variable, val? És el pressupost, és l'esborrany. Si no ens entra en aquesta subvenció, doncs no fem aquest gasto, no? Això és això. Bé, vots a favor del pressupost 2023? No tens dos. Ah, vale. Vots en contra? Sí. Vots en contra? Vots en blanc? Doncs aprovem el pressupost del 2023. I ara passem a precs i preguntes. Com que no tenim la Marta Sarrés, m'ha enviat un WhatsApp que no es trobava bé avui i que no podia venir, que sempre és la que amenitza aquesta part de l'assemblea. Doncs, algun prec, alguna pregunta? Sí, Joan. Quan s'ha llegit l'acte de l'any passat, hi havia una proposta de la Tina de Labrador que no sé com ha quedat, si heu fet alguna cosa, si no s'ha fet, si es pensa fer, si s'ha desestimat o no, això per una banda. Després, he sentit que en un moment determinat la paraula piano, abans aquí n'hi havia un, era preguntar si existeix i si sap on és. I respecte al tema de l'exposició, suposo que ja hi compteu, però a part del fons propi, amb temps suficient, se'n pot demanar a particulars i evidentment a l'arxiu de la ciutat. Val, la primera pregunta, la primera és que certament no hem desestimat aquesta comissió consultiva, però és cert que tampoc hem fet res per activar-la. Prenc nota perquè és una cosa, una petició, i a més no és que no hi estiguem en desacord, és que no ens ha donat la pell i ni hem pensat, sincerament, no és així. Però sí, crec que és bona idea fer-la. El que sí que vam fer és una comissió artística. Sí, però és, bueno, són coses diferents. El que sí que vam crear és una comissió artística, val? Que la vam crear i bueno, està allà, tampoc no, com que la programació que fem tampoc és gaire variada, no? Però sí que vam crear una comissió artística, val?
però aquest consell de savis, no, de sèniors, doncs no, realment no hem fet res per activar-lo. El piano de la Unió, hi havia dos pianos, el de la coral i un que hi havia aquí al teatre. Mitja cua. El de mitja cua es va anar a Mirasol. Quan vam començar les obres, les cadires del teatre estan a Mirasol i el piano es va portar a Mirasol. Va venir un afinador i va dir que estava corcat i podrit i no en van aprofitar ni les rodes del teatre d'aquest d'aquí perquè estava fet caldo. Vale? El piano de la coral sí, es va guardar, estava guardat al magatzem municipal, el vam portar aquí quan vam entrar i estava perfecte. Vam fer una neteja, una afinació, una posta a punt i està funcionant, que és el piano de la coral de tota la vida, el piano vertical, que a més l'afinador ens va dir que és un piano molt bo, vull dir que superbé. Val? I fa poc li hem posat unes rodes més bones, perquè les rodes aquestes dels pianos de paret ratllen tot el terra i tal. I hi ha un piano que és un piano elèctric, que és pel gospel, que aquest es va comprar per la secció de gospel. Vale? Això quant a pianos. I l'arxiu, sí. L'arxiu, hi ha un problema, que si posem un anunci o demanem, o sigui, jo, tenim, almenys jo, i també vam fer una petita comissió d'endreçar l'arxiu, hi ha una cosa que està pendent de fer, que és acabar de classificar aquest arxiu i posar com un anunci o fer una crida a la gent de Sant Cugat que tingui documents o que ens ho porti. Però com que no tenim organitzada una estructura per rebre això, no ho hem fet encara, que és una de les coses que tenim pendents. O sigui, aquest projecte d'exposició vol dir organitzar una comissió que s'encarregui d'això, perquè si posem ara un anunci, perquè hi ha alguns socis, algunes sòcies que ens han aportat coses que encara no els hem pogut tornar, perquè està tot allà, saps? I està tot en caixes i no tenim temps de fer-ho, saps què vull dir? Llavors, quan tinguem una comissió constituïda, pot ser amb gent voluntària de la Unió, un comissari, saps? S'ha de fer. Quan tinguem això organitzat, sí que farem una crida a l'Ajuntament i jo crec que el més fàcil és el tot Sant Cugat i el que tingui coses de la Unió i que vulgui que ens les porti. Vale? Però què ha passat? Que hi ha hagut sòcies i socis que ho han fet, ens ho han portat i està guardat en una caixa. No hem processat, diguem-ne, no? Que és una de les coses pendents. Sí. Ja? Doncs moltes gràcies. Que es fa aquí, que es diu Mort a les Cunetes, comença a les 7 de la tarda, que es farà primer una actuació del grup de tallers de teatre adults i després a les 8 es fa l'obra aquesta de Mort a les Cunetes. Esteu totes convidades. Molt bé. Gràcies. Gràcies.